La ve cap a la plana baixa, volem anar tot seguit cap a la vall d'Uixó, on hi ha una comissió que de fet s'ho fa tot des del principi fins al final i que està fent els preparatius en aquests moments, naturalment, de la nit de la plantalla de cara a demà. Andrea Jarque, bona vesprada. Que brigada. De fet, Joan, bona vesprada. Mireu com està la falla, està tot el món treballant. Així en la falla ja estem tots de la vall d'Uixó. Lluís, jo crec que no queda cap persona que no estiga fent feina esta vesprada. Així portem 3 mesos fent falla, i això és lo bonico, que fem falla. Però Entre tots. fer falla és fer la falla és dels ninots, però fer falla és el grup humà que n'hi ha així quasi 400 persones associats i que estem dia a dia pues, donant i fent falla. I lo bonico és el fer falla, fer família. Literalment, fer falla, literalment, perquè esta comissió, com veieu, cadascú s'encarrega d'una cosa. Mireu, anaven ara a traure els ninots, si voleu, anem a acompanyar-los perquè ja estan traient part de la falla, Ximo, perquè així cada un va a la seua i a treballar a contrarrellotge. Efectivament. Anem amb el temps un poc just, així que cada un va fent la seva faena i anem rodant, perquè si no, no pleguem. Quan comença la plantació i quan han d'estar els monuments plantats? Demà a les 9 del matí té que estar tot al puesto, tot ja perfecte. Anem un poc tard, però com mos ha eixit el dia, conforme mos ha eixit, fem el que podem. Això anava a dir, ara parlarem un poc de les inclemències meteorològiques, perquè sí que el vent així al municipi de la Vall d'Uixó avui ha fet acte de presència i vos ha obligat a algun contratemps a posar-ho a apuntalar part de la falla, també. Sí, aquest matí ha començat a ploure prou i sobretot ha sigut el problema el vent, perquè bufava fort, tenim una plaça prou ampla i el problema és que si no apuntalàvem en la falla se m'anava un poc de costat i hem decidit de moment prendre aquesta decisió i a veure com va l'oratge i anirem fent. Ara veurem com va aquesta falla. Tinc així a dos dels protagonistes de la falla. Estic amb Daniela, que ja és la fallera major infantil, i també estic amb Omar, que és el president infantil. I què dueu a les mans, Daniela? Tu què dus? La mamella de Rigoberta. La mamella de Rigoberta, que pot ser un dels monuments que més es facin este any. I tu què dus, Omar? Un xarrot normal. Un xarrot. Ximo, per què aquesta representació que duen ells a les mans? La veritat és que la falla infantil tractava de contar un poc la història de la falla. Era el nostre 5è aniversari. Espereu que ja sabeu que estem en directe i així ens piten fins i tot fins els cotxes. Anem a posar-nos així a la cera que passe i dius, Ximo, que la falla és musical, no? Dedica un poc a les cançons que tenim ara. Vam tractar de fer amb la crítica, perquè nosaltres juguem molt amb el tema de la crítica, vam tractar de relacionar els temes musicals que més han sonat en aquesta falla i la veritat és que Rigoberta arriba tard però arriba forta. Està així amb la mamella de Rigoberta. Amb la mamella de Rigoberta. Que diga Daniela. Així tenim la grua, mireu, així està la gent que està treballant tota la vesprada, així estan posant el ninot. A mi m'agradaria parlar amb alguns dels artistes que també formen part de la falla, que tenim per així i que em conten a veure, perquè sí que el vent avui ha jugat alguna mala passada. Alguna mala, sobretot este matí. Vent i, a més, a part teníem molta aigua, però bueno, al final hem aconseguit el que volíem, que era plantar la primera estructura, que és la més alta. A part, m'ha tocat ficar un reforç avui, la grua, que la mantindrem hasta demà, hasta que pare l'aire una miqueta. Sí, perquè estem veient que el cel continua rebolicat. Sí, en un principi no dona aigua, però no se sap mai el que pot passar. Esperem que no. Queda molt de treball per davant. Una miqueta tota la nit, fins a les 9 tenim de temps. I arribareu, clar que sí. Sobrats. Sobrats. Anava a preguntar-te, Omar, que m'estaves dient que ja tenies ganes de que foren falles, que ja la falla està planta. Què és el que més t'agrada a tu de les falles? La festa. M'agrada tirar petardos i estar tot el dia a la xaranga. Com és la festa en falles per a un xiquet? Quants anys tens? 11. Com és la festa per a un xiquet d'11 anys? Què fa un xiquet d'11 anys de festa? Tirar petardos i jugar tot el dia a futbol. I per a Daniela, què és el que més li agrada de les falles? Pues també la festa. La festa, sí, és que sí, som molt festeros en estos pobles. Sí que m'agradaria preguntar-te, Ximo, vaig apartar-me un poc, perquè és impressionant que tot el monument el feu vosaltres des del moment zero, el disseny també, la crítica, tot. La veritat és que tenim a Lluís, que és un treballador, i comencem, perquè nosaltres apostem per la crítica, portarem uns 4 mesos ja, 3 mesos ja en lo més fort, i aquestes 2 últimes setmanes han sigut frenètiques, però sí, la veritat és que disseny, primer pensem la crítica i arrel de la crítica treballem en el monument. Doncs molta sort, encara queden moltes hores de treball, però a les 9 del matí la falla ja estem tots, estarà plantada. Així que mireu, tot el món ahí treballant amb aquesta imatge tan bonica de tots estos fallers. Nosaltres ens acomiadem.